El tema del recuerdo de Fosforera, pues... Jo entria allí en el 65 a treballar. Era el 65. A vostè com li diuen? José Francisco Peris. Nosaltres ho sabem, però... Sí, José Francisco. I l'any de naixement, me lo pot dir? Sí, l'any del 46. Vale. O sigui, ara 77. Perfecte. Les primeres orelles. Bueno, el 77 avui dia és molt en forma, Jo me trobo bé. Molt bé. Jo la dona mateixa sempre dic que dins de l'edat que tenim no tenim malalties, ninguna, anem a dir. Si havem passat, anem a dir, operacions, vale, però així amb un dit, un accident, coses això, les mans cremades per l'ofici, però el resto res, se trobem bé. Clar. Però jo dic que dic tot. I el que té Fosforera ha sigut un poquet... Jo he estat allí 28 anys. 28 anys treballant per nosaltres, molts anys, sí. Però normalment va ser perquè quan vengueren la fàbrica de Fosforera espanyola va vendre's a Swissmatch. Va vendre la marca i de més i la fàbrica, les fàbriques d'Espanya. Entonces, tots els que teníem un càrrec nos donaven la porta. L'organigrama propi de mando d'ells nos interessava, entonces, despedir procedent, el que fora, però vosaltres al carrer. M'imagino que era una empresa solvent. Sí, no, en això el tractament va això. El tractament real va ser això, perquè en aquest moment també va oferir, com veríem, reducció de plantilla, aquell que vull ganar-se'n, en les mateixes condicions, despidin procedent 45 dies per any, adiós i buenos adiós. I ara sí, sense problema. Jo per l'ofici no tinc problemes. Pràcticament jo fem un intent de muntar una empresa de manteniment, però no va funcionar, però tancaren perquè no volíem més compromís i després me comencé a treballar en perfileria, Perfiles València, extrusionat d'alumini, també manteniment, i ahí sí que ha acabat ja. I això ha sigut un poquet de la vida laboral. Que n'hi ha molta història ahí de viscuda, pues sí. Clar. Vostè ens pot tornar a contar com va arribar des de València a la Fosforera? Pràcticament va ser un company de treball, d'estudis, jo estudié a Sant Vicent Ferrera, ja és la industrial allà. I un company d'allí que estudia, que viu en Benifarig, me deia això, que havia entrat ella a Fosforera a treballar, i dic, allí fan falta, que volen tindre més electricistes, i estem parlant de nosaltres, i n'hi havia un altre company també, i dic, pues bueno, te presentes? Pues me presente. Vaig a fer la prova, i avui fas la prova i la setmana que ve a treballar, pues vale, a treballar, punto. I sense problemes, anem a dir, després començaré tot el muntatge, perquè tot el que volien era modernitzar la fàbrica. Entonces volien molta gent d'ofici, i així tenien un poquet, dins del que era el taller d'ofici, eren alrededor de 80 persones treballant de tots els oficis. Era una forta. Entonces, tota l'automatització i tot el procés, això començava amb l'automatisme, després i fins al final arribar ja als autòmates i programació i demés. Això volien tindre un equip. Però quan va arribar vostè, encara el sistema antic, montonades de dones fent... Sí, encara, entonces n'hi ha montonades de dones, sí. Sí, jo diria en el 65 a treballar i n'hi havia així la història, això d'història, en l'any 63, no sé si vosaltres l'haveu sentit, que ahir n'hi hagué una explosió que desaparegueren 2 persones. De una explosió de pasta, jo diria pràcticament de les 2 anys darrere. Però què ocorrís? La història està ahí, vale. I dins del que farem això, tota una sèrie d'automatització a tope, se va fer la fàbrica nova, ahí les naves noves i això. Després vingué la història dels metgeros, en una polèmica sobre el depòsit de gas, que ahí n'hi ha que sumar-s'hi menys perquè també va ser un poquet presentar ahí davant on està ara consum, pràcticament, ahí muntaren per a ficar el depòsit de gas, perquè ho veren tots. Pareix mal puesto. Mal puesto, pèssim. Ahí la Generalitat ja el primer que digui, no,
Perquè ahir normalment anem a l'oferta que pot continuar, a 300 metres de la població, com mínim. I és això, perquè nosaltres estàvem tots en el comitè d'empresa i estiguem dient, però què passa, això l'altre, vale? I el primer que diem, no, és que el càlcul que se fa en un cas de deflagració del depòsit són 300 metres a la redona arrasats. Així com se diu, arrasats és que res. A partir ja d'això, o sigui, Alfara desapareixia. Entonces, ahí, què passa, això no? És que eren 63.000 litros de gas. I si te feu una història, lo de Estalfaques, se recordeu d'ell? Sí, home, ja ho crec, mare meva. El mateix gas. Ostres! I Sobutano. La gent que està en els temps de campanya... Sí, a tot això, arrasar per complet. I va ser un camió que va volcar. Sí, em recordé. Que es va torrar allí en la platja. Sí. Pues el mateix gas és el que se gasta per metgeros. Entonces, así. Después, al final, en la negociació, al final soterrarem el depòsit a 15 metres de profunditat. Entonces, ahí ja continuen metgeros, muntant els metgeros. O sigui que pràcticament ha sigut això, o sigui, t'has viscut. Després el tema principal és que en el moment que jo entri, Fosforera tenia 4 fàbriques en Espanya, en funcionament, a tope. Però acabava de tancar un munt de fàbriques altres. Fosforera perteneixia al grupo Fierro. Entonces ahí molt poder potencial econòmic i demés. Però ha anat tancant fàbriques, anem a dir, cada 5 anys ha tancat una fàbrica. Però era empresa pública o semipública? No, era privat. Era privat? Privat, sí. No, passa que era una concessió de l'Estat, perquè esto, igual que el tabaco, era propietat de l'Estat, i entonces era una concessió, però era privat. Per això pràcticament es començaven tancant una fàbrica en Irún, simplement, després una en Madrid, que ja havien tancat una altra, i l'altra també, i després quedava la de Tarassona i la de València, les dues que eren. Al final tancaren la de Saragossa o la reconvertiren. Reconvertiren la banda de la fabricació de cereals mixtos, se la vengueren de caramelos, se la vengueren a General de Confiteria i això s'ha portat. I se queden en els tallers com tallers fàbrics de la cervesa. Anem a dir una altra cosa, que també la sucursal, anem a dir, no sucursal, que esta Fosforera també tenia en altres països. Venezuela, Perú, Marroc, i tenen fàbriques pròpies. Entonces, se enviava també material i fàbriques i s'anava gent d'ací a muntar allí a Venezuela també una fàbrica nova. O sigui que Fosforera tenia per donar i vendre, però en aquest moment la decisió així va ser el mercat europeu se ho queda Swissmatch, el mercat americà se queda Fosforera, o el grup. O sigui, repartint un poquet el del món. Així toca això i el que toca, toca. I això ha sigut un poquet la vida Fosforera, a banda dels tallers, així, més grans o més xicotets, que dir el que té. Sí. Quan va tancar, va ser quan va vindre gent de Madrid, va vindre altra gent? No, antes, vingueren antes. Ja havia vingut abans? Sí, quan tancaren la fàbrica d'Irún, vingueren d'Irún. Clar. 4 o 5 persones, 2 o 3 matrimonis, vale. Quan tancaren a Madrid, el mateix vingueren també, 7 o 8, i de Tarassona el mateix també, perquè també estava l'altra, venia una fàbrica de mistos també en Sabiánigo, que ja al final l'havien comprat o l'havien muntat, això s'enteraren després. Entonces també vingueren d'ahí, gent d'ací, quan tancaren aquella també. Clar. Van fer estos pisos que han així... Els pisos va fer en el 63. En el 63. I era, anem a dir, una política entonces de l'estat de Franco, que era viviendas sociales. I les viviendas socials era això, i entonces eren pels treballadors, per un alquiler mensual, això. I ahí jo visc en uno d'ells. Ja ho dien en el programa. Sí, jo vivia ahí, que va ser de casualitat, perquè ni havien pensat en casar-se ni res. Però fiquen en cartel, la vivienda al que quiera que se apunte. Pues me fique. Home, clar. Y era una que quedaba libre, y pues vale. Y me la concedieron a mí. Entonces comencé a arreglármela tranquilament, sin presa, hasta que decidieron la dona y yo cansarse. Pues bueno, se casem.
deixen més problema. Entonces no n'hi havia tanta programació com ara. Claro, ostras. Entonces no buscàvem no, anem a fer això futur. El futur era anar-se'n de casa. Hombre, jo crec. Canvia un poquet, eh? Sí, totalment. Perquè això d'anar a conviure junts, oblida't, eh? No, ni d'això. Home, si és una cosa que sempre d'això, te la comente, i és que quan les dones se casaven, si estaven treballant, la despedien. I el despido era la dote. La dote, sí. Que mos ha contat molt, sí. Entonces, què ocorria? La dona, a banda de que se veníem des de València així, pues no era el mateix, ella treballava també en València. Entonces, no n'hi hagué estridència. Clar. Quan vostè va arribar, el sistema antic vol dir que hi havia moltíssimes dones treballant ahí. Sí, la majoria pràcticament. Jo, més o menys, si mal no recordo, aproximadament serien alrededor d'unes 500 persones treballant. 500 encara, eh? Sí. Perquè l'últim que ha publicat és una cosa sobre la huelga que va haver l'any d'aneu. Hi havia 700, prop de 800 persones treballant, de les quals prop de 700 eren dones. El d'Eneu, el 1900. 1900, sí. 1900 d'Eneu, perquè l'altra huelga ja va ser una que convoquí jo, però ja en època moderna. Clar. Això va ser, i pràcticament, però va ser ja la negociació de conveni de forçar. Clar. I quan va entrar vostè hi havia unes 500, sí, no, i la modernització... A tope, no, anaven jubilant-se i anaven caient. Vale. Abans d'això, perquè això era pràcticament, entràvem, i és el que jo sempre a última hora deia, si és que qualsevol màquina que jo m'ordenisse és posar-nos al carrer. Clar. Si luego el que hi havia, sobretot, eren les que encaixaven. Sí, les caixetes, no, bàsicament ja anava un poquet així als grups que nosaltres, a més de les caixes aquestes boniques, aquestes que vaig ensenyar jo i demés, aquestes eren les boniques, les que se preparaven amaven boniques. Hi havia altres que eren, el dia a dia eren pràcticament màquines més xicotetes, que eren en total 3 màquines, però que el caixonet, la tapa te venia ficat en això i tu les ficaves en una espècie d'això i l'altre te venia, o sigui, una maquineta, i eren 2 persones el que la portaven. Perquè ocorria, n'hi havia a millor 20, eren 40 persones, això. Després es començaven a fer les màquines, les automàtiques, o sigui, els grupos, o sigui, els complejos que nosaltres diem, que era la màquina gran, que te ficava, te feia els mistos, te feia tot el procés, però quan t'acaba aquesta mateixa màquina ja te plenava les caixetes, te la enviava a on se les encaixava, i entonces què ocorria? Inicialment, aquestes màquines eren 7 o 8 persones, es començaven a automatitzar-les i anaven baixant gent. Cada automatització que nosaltres fem era menys gent. Això era una norma. Després què ocorreix? Hi havia molta més faena, per exemple, les carteretes, també, era un altre procés més lento. Tot això. Era, anem a dir, un poquet el procés, entonces. I després, igual que aquests mistos de ximenea i demés, això pràcticament era tot a mà. Però això eren detallets, inventos que se ven a fer de mistos de ojras para el servici per a l'olor, aquests detallets d'això. Però que pràcticament es començaven a baixar, la gent anava menys. Habitualment se treballava a 2 turnos, i llavors era la meitat i la meitat. Després tot això és el que anava desapareguent, n'hi havia més mercat, però a última hora, anem a dir, se produïa millor un complejo 15 dies, a un turno. O sigui, tenien de sobre. Ja la capacitat era tan gran que això, anaves canviant la gent d'una màquina a l'altra per produir el que necessitava que tenien. Ja no era això de fer mistos. Aunque mai l'han fet així, Fosforera sempre ha sigut. I jo tinc que el mercat són 10 caixetes, què fas? Fabrique per a 10 caixetes, no fabrique més. No era això, perquè també n'hi ha el problema d'almacenatge. Tens que almacenatge en unes condicions de temperatura i de més, un perill, perquè no se treballava en el fòsforo viu. Això jo no l'he vist ni no es començava a treballar. N'hi havia una bassa, que és on estava, on dient, però que jo no l'he vist funcionar. I la teoria és que això entraven allí, el que estava a Baixàuia,
en puals, s'agarrava el fòsforo i se portava per la mescla. Després l'altre era simplement una formulació, que era el que més per això era el clorato, que era això que sí que se produïa, això sí que tenia un almacén a propòsit d'això, en muros d'1 metro, i coses vestir, perquè és la part més explosiva. I era on això estava sempre en tots els puestos, tot banyat, i t'entraves i te constipaves, segur, perquè se treballava molt a l'olla. I conforme això, i quan pràcticament, quan d'això, pràcticament ja eren 130, 140. Ja havia baixat a tope de tots els aspectes. I la producció era immensa. I llavors estaven aïllats metgeros. Normalment és això, que normalment nosaltres ahí no se viu per caixeta de mistos, sinó per encendidos. Un metgero té 3.000 encendidos. O sea, tú haces el cálculo, yo hago tantos encendidos, el mercado tantos encendidos. Una manera de càlcul, vale, me breve. Una caixeta són 40, punto. I així. Per això dic que tot el que té, jo participi, anem a dir, en el muntatge de totes les màquines, per això, jo me passi pràcticament 2 anys, pràcticament fent quadrets elèctrics per muntar-les en les màquines. Ells portaven el plano, ¿tiene esta? Sí, vale, monta una altra. I els altres companys muntant-los en les màquines, i conforme venien muntant-los. I això era, conforme anaves ficant més maquinària, menys gent. I això, el tema, un moment que està això. Per en compte que pràcticament així teníem la secció de fer la velilla que diem nosaltres, que era el misto de paper, era un paper enrotllat en velilla. Per això era una secció que n'hi havia 7 o 8 persones treballant allí, fent els rolls de la velilla. I això s'anaven a les màquines i això. Després els de madera, el mateix, venien els troncs i ahí teníem un torn i de més que t'anaven, tallaven, medien, secaero para el puesto. O sigui, tot el procés. Després estava la pasteria, el mateix, on se feien les mescles de la pasta que després se portaven a màquina per a que això. O sigui, tot això era un procés. Estava el laboratori també, on se feien les proves més o menys, perquè d'ahí és on passar lo de l'accident, que va ser un químic i un treballador de pastero. Anaven allí a fer una prova, segons compten, que s'anaven a almorzar. I saben la prova feta, mig feta, però el que fora, pareix ser que no ho deixaven la batidora fora, i quan vingueren, ficaren, i tots mogueren. I aquesta fricció va ser... Total eren 25 quilos, no n'hi havia més. Les cubes normalment de màquina eren 180 quilos. Però era preparat i era diferent. I no era la mateixa pasta. Però jo dic que totes aquestes coses són les que s'ha viscut ahir en la fosforera. Llavors sí que ha hagut una reducció de personal molt gran, però a base de 20 anys. O sigui, anava baixant. Entrat a última hora va ser quan es començaran a entrar més gent, en plan temporal, però tots els passes ja quan estaven ensuïsmats. Ja veien, perquè normalment quan vinguera esto, normalment, com ells me tiraren a la medicina, pues ja nosaltres anàvem 37 persones fora. Ja pegant un bon baixó, a banda dels que tenien que anar-se'n per obligació, els altres que digueren, pues jo tinc mig negoci fora, pues jo agarré la indemnització, que és bona, són molts anys, i tot jo d'això ja me tinc un colxonet per començar el negoci. Això ho farem molts. És una manera de... Sí, totalment. I damunt l'empresa es va així. I el tema és igual que ahir n'hi havia uns jardins, un césped. Ahí se plantava césped. Ahí n'hi havia negoci. No, és que el que vendia el césped, a canvi del césped mantenia els jardins. Entonces, realment mantenia això. Per això dic, hi ha hagut històries hasta de matar xavalins. Ostres! Arribaven hasta ahí. Sí. Ostres! Jo matí uno. Que barbaritat! He fet de l'índio,
Ostres! Farem de l'Índia, i se'l menjarem. Clar, home. Això ja... Segurament venen per lo que és la vaguada de la sèquia i coses per l'estil, i s'entren ahí, i va ser això, un matí a les 5 del matí, me quirden per estar per les llums. Peris, què? Si és per acá fora, que n'hi ha un xaval, i dic, va, de cachondeo. I jo me'n vaig per allà i passe per al costat de les màquines, que eren ben neteixet, tenen una espècie d'espasa, se fan les tapetes, i agarré una. Vaig a fer el plan d'indio. I fora, i vaig dir, però no, pues si que de veres. Ostres, que fort. I va ser així que n'hi havia un gos, així un pastor alemà, que li va fer una presa en l'orella, li va clavar dintre l'orella i no podia dir. I jo li vaig a pegar dos garrotades de l'espasa eixa, el del lomí, i quan el gos el solta, el desnuquí. Però això va ser en plan índio, Per tots els espels el piateixarem a tope. Clar. Que barbaridad. Però jo pensava que arribarien a ser jabalís, no sé per què. Jo soc zona de muntanya. Sí, no, però sí que arriben, sí. Que fort, no ho havia sentit mai. I l'altre viatge va ser que entrava un altre, i avisaren la Guàrdia Civil. I pràcticament el tancaren dins n'hi ha una entrada ahí, un passillo, envallat, i el tancaren dins. I ahí la Guàrdia Civil la matrellaren. Són anècdotes... Sí, no, és molt curiós. És el mateix, el que he comentat dels alfaques, nosaltres enteràrem, perquè normalment quan estàvem muntant una màquina i se cau un company, i se pega en l'esquena. No te meneixes, quietet, ambulància. Era ambulància i estaven fent la notícia d'alfaques, així se plantaren 20 ambulàncies. Perquè creien que havia sigut fosforera la que havia rebentat. No, així una sola. I tots s'enteraven de los alfaques. No, són alfaques, pues aquí no és. I entonces va ser un poquet també, com estàvem ja en el folló de ficar els mistos, els metxeros, ui, mosca. Però el tema és que principalment és així. El tema principal del fosforera ha sigut això, ha sigut una indústria que dins de les capacitats pròpies no ha volgut evolucionar. Per això que ja comentaren, queixaren en el moment de que no volien canviar la possibilitat de fabricar, perquè jo comentava així, quan teníem les reunions en l'empresa, és que potencial teneix, n'hi ha econòmic, tècnic, personal i de tot. Pots fer el que te dona la gana, però és voler, perquè n'hi ha un altre intent també de concentració de tallers. I apuntaven així en Tarazona. Sempre ens reunien a tots junts i diguérem no, perquè no és real. És que tu agarres una plantilla, aproximadament tens alrededor d'unes 400 persones, entre tots els tallers de tots els puestos, des d'enginyers superiors, tècnics, dissenyadors, això, l'altre. Oficials de segons ja no te quedaven, oficials de tercera tampoc, i peons no. Tot això te quedava 8. Si tu a aquestes 400 persones comences a penxollar baix perquè tinguin tota la gent, que se pot quedar alrededor de 1.000, 2.000, 1.500 persones. I jo li diem, què vas a fer, barcos o avions? No, fàbriques de misto. En fàbriques de misto no fa falta tanta gent. Vols concentrar? Te sobra gent? Va d'acord. Fes-ho, antes de que siguin més majors i no tinguin possibilitat. Però això era massa fort per ells. Perquè jo pràcticament va ser als 48 anys. 48 anys en un mercat que no tingués un cert ofici, no tens moltes possibilitats. Jo t'he dit que entonces això és el que nosaltres diem, no, si tens que desverde, són oficis que sí, bueno, n'hi havia així que n'hi havia calderers, que fan calderes i coses d'això, que treballen a la planxa. Totes aquestes coses les tens, però al mercat fora no n'hi ha.
Això són moltes voltes el que motivava en aquest moment la de dir no. Nosaltres feren estudis així com dirien crecimiento vegetativo de las poblaciones y demás. El Fara tenía posibilidades de crecimiento, de maravilla, claro, pero la realidad es que no era lo que se volia. I la prova és que Fosforera del Fara ha desaparegut. No és que ha desaparegut del Fara, ha desaparegut d'Espanya. I és el mateix que ha passat en tota la indústria que n'hi ha vacina al Fara. Els raigs solars. És el mateix. El Fara pràcticament de tota l'any contornar venia a treballar tot un milió de gent a tota la indústria que n'hi havia. I de colp de repente s'ha quedat l'única indústria que la gent pràcticament encara no ha assumit, la universitat. Perquè tots són queixes a la universitat. La vivienda, no? La vivienda, l'aparcament, les tendes, que no n'hi ha moltes, perquè sí, el mateix, tendes, queda unes soles. Així de menjar, unes soles. Carnisseries n'hi havia dos, cap. Forns, n'hi havia 3 o 4. Ara queda uno en marxa, uno que funciona, i 2 espenduderies. L'única manera és que ahir se pegaven, anem a dir, les màquines, anem a dir, quan es fan de pasta, sempre cauen gotetes i demés, és normal. Això n'hi ha que netejar-ho. Entonces, la forma ràpida és pegar-li foc. Això no val. Això no val. N'hi ha que humidecir-lo i fora, per ocurrir. N'hi ha aixina, però jo he treballat allí i entré, pràcticament, de la història que jo conec, d'antes del 65, l'únic incendi del 63 que va ser això. Incendis grans, cap. I restos així de foc, res. Que anem a dir la història, així es comença els modòlers. Es començaren, ja tenen ahí. El foc, normalment a mi no es pegava foc, anem a dir, aquestes maquinetes xicotetes eren, anem a dir, com si fos un quadre, tots mistos per allà. Entonces, quan es muntava, ficaves perquè es descarregaren, qualsevol, puf, se pegava foc. Vale, era un quadre soles. Això és el que n'hi havia, perquè això se ficava uno a uno, allí, en un quadre de camió, perquè eren, anem a dir, 1000 mistos, anem a dir. Això el foc que se pegava. Però foc en plan industrial no, o sigui, jo no l'he sentit mai. No, clar. No, estic parlant, nosaltres veiem premsa del segle XIX, del principi del segle XX, per qüestions de... Sí, no, però és que... I no sé si que apareixen coses així, no? Sí, no, exageració moltes voltes. Però les proves, este Ferrer i Vigne és el que es comença a portar els mistos per acá, sí. Per això té un carrer a Benifarat, d'això. Després va ser, començaren els Moròders. I després ja començar Fosforera, que va ser una concessió de Franco, 25 anys d'això, i pràcticament d'això. I per això la història del Madir, del creixement. I després la història de Masahí, d'això, ha sigut tota la industrialització que va ser d'això, d'una fabriqueta que era el convent de Sant Didac. El convent d'això de l'amortització Mendizábal ja no va ser convent, més que el nom s'ha quedat, i ahir era un almacén per als mistos. El que és la capella, l'església, per què? Perquè mantenia certes medides de humitat i de sequedat. I això ha sigut després que ocorrís. S'ha fet, i s'ha fet molt, igual que pràcticament, això, viatge, quan vingueren, van fer l'urbanització que n'hi ha ara, vingueren, tenien que fer cates. No voleu fer cates, d'acord? Sí, doncs mira, jo això no n'hi havia res, això era un camp, això no era obra, això no era això, perquè era el que jo coneixia. No, però sí, per exemple, així havien trobat una terra molt negra, sí, que és que n'hi havia una caldera ahí, i la caldera normalment, tots ja anem a dir, de soll i de més, sempre va pringat un poquet de terra, o sigui, totes aquestes coses, però feren ahí cates a tope a totes les fàbriques i tot, és que no, havien trobat àrea de ceràmica antiga, ceràmica platja i de més, però això més antic d'això, perquè eren restos del convent, que això no s'ha vingut, no, ahir no n'hi havia res.
Una de les coses que entonces li pregunté a l'anterior alcalde i al CC, dic, ahir, tots els convents tenien el seu cementeri. Dic, no, això ja se netejat en el seu dia, no n'hi ha res. Jo dic que estos es comencen a foren tota la faena. No, això ja podem estar tranquils, que no n'hi ha res. Jo dic, és el mateix que passava, ahí tenia un pou i un túnel per baix de terra. N'hi havia una espècie de refugi. Perquè normalment en època de guerra, que ocorreix el clorato, és la part principal d'explosió. Entonces era possible punt d'atenció militar. Entonces que eren uns túnels per baix i estaran, perquè està protegit, però a veure qui es troba. Ahir n'hi ha un viatge de que quan feren unes de les naves noves, feren això, fiquen els pilars, fiquen el formigó, un camió, 2 camions, 3 camions, no s'esteu passant? No para, anem baix. Havien taponat. El refugi de baix havien perforat i tot a ficar-lo i sin donar-se compte que s'havien passat. I ahí estarà, això no se toca per res. Per això dic que són les coses que... Perquè ahir del mateix, ahir se baixava un pou que n'hi havia, un pou de barranc, quan venia barranc, ahir n'hi havia aigua, no se gastava. Bueno, inicialment sí que se gastava, després deixa de gastar-se ja. Ja era aigua potable i tot. I el tema sí, baixàvem a les bombes i entràvem allí, pues el clàssic, cotilles, a veure el túnel, a veure, per res. Perquè quan baixaves allí a fer la faena de revisió de la bomba del pou, o el camió, que n'hi ha que baixar-la, que no agarra aigua. Vale, pues baixaves al pas següent i coses d'estil. O els apujaves, que ven barrancait, és que apujar, si no veus aigua al morro. Això és l'únic. I després ja se fica l'altre sistema d'aigua potable propi, res. I a l'última hora passava a ser ficar un depòsit d'aigua, on anava aquest depòsit de gas, se ficava un depòsit d'aigua. Per això va ser per a contraincendis. Contraincendis anem a dir que quan no entren metgeros, entonces la casa del seguro força a fer una instal·lació de contraincendis. Entonces necessitaven aigua, depòsit. I entonces va ser també un poquet de, com això, tenien que fer una espècie de tindre el personal preparat. Entonces nos feren ahí, tu, l'equip de contraincendis. I jo digueren que un inspector de bomberos va donar-nos explicació. No, jo normalment no ho feia, perquè a mi me que era en la part medicinal. Ese s'ha quemat. ¿Qué vaya a hacerle? Bueno, que s'ha quemat, ¿qué le hago? Sí, en curset i demés, tenia un viatge que un company, una caldera se li pega una fona d'aigua, l'agarra davant de la bocana, tot cremat. En pincell li ficava la crema. I el mal és que després el portia a l'hospital. La veïna, ja jugant del foc, però són despistes, accidents que n'hi ha. Llavors anava a tirar-li foc a la caldera, a obrir la bocana, en aquest moment bufanar, tot al complet. Això són cremes elèctriques. Ostres, mare d'ella. Però això va ser en un altre puesto. M'agarra un reventor elèctric i m'agarra davant. De resto, i Fosforera ha tingut molta historieta dins del que és, anem a dir, el dia a dia. Després, el tema de negociacions ha sigut una empresa que sí ha aconseguit trencar així un poquet una negociació, doncs ha hagut simplement des dels anys que estigui jo en el comitè d'empresa i demés, una convocatòria de huelga, però simplement això, que totalment negociant en Madrid i aquell volien veure la força que teníem.
anem a veure la borsa. Però que ells jugaven un poc d'avantatge, nosaltres estàvem a Madrid. Això pràcticament, ja pràcticament a les 11 de la nit encara estàvem allà a la taula. I la convocatòria estava a les 5 del 4 del matí, hi havia la convocatòria. El matí, sí. Estàvem a les 11, però ja a la 1 estava en València ja. Si juguem a la baralla, juguem en les cartes marcades. Perquè allí tu, en una reunió de companys de treball, a l'altra banda, són els companys que estaven de jefecillos així, davant, després te juntaves allí, que era el director general, vale, el director tècnic general i l'altre, el financiero, els tres. Els demés, pràcticament, punt de fotxa, anem a dir. Parlaves directament d'estos, hasta que ells tres no parlàvem, i era el director general, hasta que ells no parlàvem, ells no parlaven res. Això me'n recordo d'un viatge que me fa gràcia això. ¿Tienes calculadora? Yo sí, pero esta de 1-1, ¿eh? Aquí no venga. Hombre, no, se me sirve. Porque le habían dicho unos datos en la prueba. Pues tienes razón. No, con esta máquina yo lo saco con mi cabeza o a caguatás. No, son cosas que digo, no. Ya había una relació massa... És la realitat, per això moltes voltes parlaves el projecte de l'empresa. Bueno, el projecte de l'empresa real, ¿cuál es? Entonces, moltes voltes te que paraves i, bueno, sí, no. Perquè jo diria, si és que el fosforera estava condenat. El mercat de l'encengut estava cap a caiguda. Entonces, si no se reconvertia la indústria en una altra indústria, no tenia vida. Pasa que a mi hora me dien agorero o cosas estil, pues bueno, lo siento, però jo lo que veig és de Xina. Però igual que quan vingueren els Swiss Match, els companys els vaig a reunir, els elèctrics, dic el mateix. Per mi, si estos volen mantenir la producció, fem falta. Si no, sobrem. Sobrem. Eren 7 entonces. 7 electricistes, 4 al carrer. El socialisme normalment està, què te diria jo, molt decaigut. Molt decaigut, sí. En el plan, la gent no agarra compromisos de res. I no és de fer, sinó de participar. Sí. Entonces, estas coses, lo que moltes voltes te desil·lusiona, te manté. Perquè normalment nosaltres en la federació, bueno, anem a dir, per dir una cosa, l'únic que podem fer és burocràcia. Clar, per supost, sí. I després així, l'associació d'aquí, per exemple, fem una sèrie d'actes, però què ocorreix? La part econòmica no s'enfona. Qualsevol acte que faces, així som alrededor de 400 socios, està així. Però qualsevol acte, aconsegueixes 200 persones, i està alegres. Que ja és, l'únic que sí que se fa el reparto de Xina, quan se fan, per exemple, acabem de fer lo de la Pasqua, el mona de Pasqua, que això sí que se fa una pata cada un i una barreta de xocolata, vale, això sí. I les caixes de Nadal, el mateix. Però qualsevol acte, un sopar, la Xina de germano, el que so, pràcticament és 210, 220 persones. No és poc, no és poc. Sí, però és que no és un poble gran, ampli, per exemple, podria ser Montcà, sinó que normalment és un poble que tots més o menys coneguts podries tindre aquesta possibilitat de conviure més fàcil. No és fàcil. La gent, ja de per si, som rarets. I damunt, lo de la pandèmia, m'ha ficat més rarera encara. És que moltes hi ha l'excusa. No, és que tinc por. Si és que el vapor te poden tindre tota, però és que tenim que conviure en ella. És igual totes les enfermetats, la grip, el constipat, tots. Tenim que viure en ells. Tot l'any aislats, clar. No podem ficar-se dins de la urna. I normalment sí que veig que des de, anem a dir, les edats que tu i jo estic contemplant, pràcticament ja estan per 77, 78, 80, de 90 tenim prou gent,
O sea, que veus tu que la població no se queda, Clar, clar. però la participació. Són alguns punts que s'han tingut viatges. Vam fer viatges, així, tot això, i m'ha tocat suspendre molts viatges, Ostres! perquè no arriben a la gent. Que barbaritat. Claro. Entonces, tu arribes, anem a dir, 15 dies antes, que és quan més o menys tanques el viatge, Claro. i amb 20 persones no pots fer el viatge. No sabia jo que això també Claro. s'havia sentit. No, claro. Que fort, que fort. I és el mateix, són 400 socios. Claro. Anem a dir, te podies omplir 2 o 3 autobusos, Jo crec. però no s'omplixes. Per això dic que la participació que deixa molt de desitjar. Ja. Per això és el tema de l'associacionisme. Ja. Vam hagut viatges que vam fer a l'exposició, xarres també hem fet, mèdiques, de salut, el tema de la soledat, totes aquestes coses que anem a dir, veus tu que se pot repercutir, que són els problemes que té, i és normal, quan falta un dels dos. Llavors, ahí, si no reacciona, mal. A mig any, un any, veus que cau. Si reacciona, és fàcil. Anem a dir, tot i activitat. Després, una de les coses que sempre, per almenys ha sigut la meva inquietud, és quan se jubilem, els homes, l'acostum és, estem treballant 10, 12 hores, vale, però te jubiles avui i demà ja no fas res. I aquestes 12 hores que antes gastaves, en què les gastes? Sí. Una història això, sí. Entonces, tindre aquesta semiobligació és molt important. Socialment, els mitjans oficials no te van a donar faena. Salvo que t'agarres igual que jo, ojo, no t'equivoques. Però veus, i estic patint-lo també. A la comarca de l'Arta Nord, els pobles que són, ara són 15, pràcticament han sigut 18, però per H o per B, l'associacionisme va caiguent, i no, doncs vale, sense problema. Però així, pràcticament, en l'Arta Nord, ara en aquests moments som alrededor d'uns 8.000 socis. Actes no pots fer, grans. No n'hi ha ningú ajuntament que s'atrevisca a un fique jo 8.000, aunque siguin un 50%, que siguin 3.000 o 4.000 persones. En problemes o no, i coses per l'estil. Simplement de reunir les juntes directives són alrededor de 40-45 persones. Ja tens un equilibri. I fem una assemblea, cada 2 mesos fem una assemblea. Antes fem una assemblea cada mes, però veuen que no n'hi ha tants de temes com això. Entonces anem a ser un poquet més pràctics i anem a dir a fer-ho. I ara fem cada 2 mesos. Cada 2 mesos ens reunim en un poble d'un o de l'altre sense problemes. Passem, convoquem les propostes que fem, a veure quins temes que n'hi ha, però quasi tot és això, burocràcia, que tens que ficar la teua junta al dia, que normalment la Generalitat, si vols demanar alguna cosa a la Generalitat, si no estàs al dia no pots demanar res. I després que ser l'Ajuntament també. L'Ajuntament t'ha de declarar que estigues declarat i que estigues tot el dia. Però totes les coses, totes aquestes coses són les que te tornen, que vas perient. I una de les coses també és que veus la gent jove que ve darrere, supostament, ja s'ha jubilat. No, l'associació no, jo no vull. I per què? No, és que jo no vull juntar-me en los abuelos. I això és una declaració, moltes voltes, o és que nos falta un rego, la regueulada, s'eixina, perquè s'eixina de, bueno, si és que tu t'has jubilat i has passat a la tercera edat, que se diu. I ara el que tens que és disfrutar, però disfrutar de veres. I no vas a juntar-te en els nestes, tu juntes, però perquè tens que criar-los. Perquè ara és la segona obligació que tenim. Tots els dies, així, bàsicament, veus a qualsevol, no, és que és el net, això, estem criant. Sí. Ja veus que la societat va mana i mana a punt d'això. Però dins del que té,
si tu no t'arrimes, si te quedes en casa sense fer res, al final casa te se cau damunt. Absolutament. No pot ser això. Aquestes coses són que té un poquet del sistema delicat de los jubilados jóvenes. Sí. Entonces, i el mateix que tu agarrar gent per les juntes directives, Que barbaritat, molt difícil. Ja, sí. Entonces vostès tenen una activitat, tenen un espai, clar, tenen activitat setmanal. Setmanal, normal. Habitualment nosaltres anem a dir, jo faig oficina, per dir així, els dimarts i els dijous. Per al matí, de 10 a 12, per dir així, jo. Aunque potser el resto de setmana estic tots els dies. Oficialment estic aquests dies. I després anem a dir el dijous per l'esprà i el divendres per l'esprà, juguem al bingo. Però n'hi ha més activitats, però què veuràs? Es comencia els dimarts per l'esprà a fer una espècie de programació de cine. Del cine propi, hi ha uns CDs que tinc propis, me ficava a veure pel·lícules. Ahir normalment el viatge que més gent hi hagueren eren 7. Entonces no volia. És que no fiques pel·lícules així, que voleu que fique. Jo el que tinc és el que tinc en casa, el que a mi m'agrada. A més, tinc una retafila molt gran. I jo puc buscar més gent per ahí, però jo el que vull és que vinga gent. Si no veig gent no puc fer res. Després també el tema de xarres, perquè si sempre agarràvem això, agarràvem de dimecres per l'esprà, xarres, però què ocorreix? Repetides. A veure, com tenim el CEU, moltes voltes el CEU mateixa de sanitat i de més, a veure, hem vingut, han fet unes xarles, ja veurem. Però així, ahir tens que agarrar-se un poquet, quan els estudiants bé poden vindre, i entonces tens que agarrar, i que la gent d'ací també. Però què ocorreix? El que a mi me dol és que tu convoques ahir i tingues 30 persones màxim. I ara, que comptes, i pràcticament 10 són la Junta. La Junta, o millor, la Junta i la família. I al final diu, no, així no n'hi ha... Clar. I després tenen activitat tot l'any, activitat extraordinària... Són els viatges. Bueno, normalment, ara, estos anys de la pandèmia, sí que tenim que recuperar-se un poquet econòmicament, perquè així perquè s'anava pujant. Habitualment, així, fem en febrer, fem el dia de Sant Valentí, fem un sopar. Aproximadament unes 200 persones, perquè el local que té el poble té un aforo aproximadament de 200 persones. S'han ficat més persones allí, però l'últim viatge ja fa 4 o 5 anys digui, ni un només. Que eren proper de 300 persones allí, però no era així, però és que hem de començar a analitzar i dir, bueno, així, que passe qualsevol tonteria, no te pots manejar. I comenci a fer càlculs, així, taula, així, 200, punto. I així però amb això fem el dia de Sant Valentí, fem la setmana cultural, que era una setmana, pues lo clàssic, la misa del recuerdo de los fallecidos, que jo no soy partidari, però bueno, n'hi ha que fer-ho, se fa, punto, de demanen. Després fem això, dies de xarra, fem un parell de xarra, fem una visita un dia d'un viatge, que igual anàvem al Palmar, a passar al Palmar, o anàvem un altre a Morella, a passar això, passàvem Sant Mateu, Morella, passàvem el dia. Això sí que són organitzacions pròpies per nosaltres. Però això és el mateix, poca gent, perquè això se fa entre setmana. Entre setmana sí és un fracàs. Fer qualsevol cosa així de viatges és un fracàs. Estan criant. Clar, sí. Entonces no n'hi ha, però és que és el mateix. Les 400 persones, que bueno, eren 500, ara hem baixat a 400. Però que no n'hi ha esquem per fer un autobús. Això ja és l'ànimo. I després anem a la setmana cultural i això, i després fèiem un dinar un sopar de Xermanor que ho fem ahir en el pati de l'Ajuntament, que ahir sí, ahir van haver arribat, que n'hi ha fotografies ahir, a millor hasta de 500, 600 persones. O sigui, que no, que n'hi ha gent. De per això ara anar baixant i, bueno, si és que vas a l'estadística i això és impossible, això és això. I després, al fin d'any, fem el sopar de fin d'any, que ho fem allà també, el mateix aforo, el mateix,
I l'activitat d'això, per les mones, de Pasqua. Després anem a dir, fem el reparto de Xina de les caixes de Nadal. La gent d'això, si és que no se pot fer res més, si és que els preus se disparen de mala manera. O sea, ahí tinc jo els catàlegs i, bueno, sí, molt bonico, però com te vas a anar una caixeta un poquet més que te costa aproximadament alrededor de 30 euros mitja, neta, que no té res, que multiplica 30 per 400. Diu, que així no arribem. Perquè així, normalment, així la cota, així en aquest moment, són 15 euros a l'any. A l'any? Home, mare meva. I com se finança? El bingo, se fan loteries, els donatius dels viatges, que, bueno, d'altres companyies, les repretes, i l'única manera. De l'Ajuntament, les subvencions no arriben mai a molt d'això. O sigui que per molt que nosaltres diguem, ho quiero más, i jo. Però jo dic que no, és que sí, no puc. Habitualment, per exemple, el menjar, els dinars, estos sopars, habitualment antes ho fem nosaltres, condimentàvem nosaltres. Sí, no, però jo cada volta l'esquena comença a fer més mal. I llavors això s'ha parat també. Vas càtering, busques a un o altre, tu prepares el dinar, jo el repartiré. Ja repartim, vale. I llavors ja te costa un poc més, però no te pegues la paliza. Antes habitualment les associacions de jubilats, casi tots puestos, feien treballs manuals, tallers de memòria, però això ho organitzava la mateixa associació de jubilats, subvencionats per l'Ajuntament, però ho feien ells. Però quan canviava un poquet la política pròpia de que l'obligació dels ajuntaments era fer-ho ells, i s'agarraren l'obligació i ho estigueren fent-ho, doncs l'Ajuntament fa treballs manuals per a les persones majors de tot el poble, no de l'associació, de tot el poble. Després fa també els altres de tallers de memòria, per a tots el poble, no simplement. Entonces, aquesta separació representa menys faena. Però tampoc agarra molta més gent, no és que se dispara. Per això és agarrar les seves obligacions, o sigui, lo lògic que té que fer un ajuntament de la part social. Tindré que tindre un poquet de donar servicis a la gent pròpia d'ell, no descarregar sobre les associacions que facin la faena. Jo les de moltes queixes, és que antes teníem això, sí, vale. Però ara l'Ajuntament l'obre, la seva obligació. Antes te subvencionava, però ara no te subvenciona, però ho fa ell. És l'únic que és. I el resto ha sigut això. Jo penso que dins de lo que té podem millorar, però si no n'hi ha participació, estem un poquet enfonats.